Tenim Sant Jordi a tocar. El Día de los Inocentes. Martin Luther King Day. Aquí es Nadal, ya estoy contento. El Día de la Marmota. Thanksgiving Day. El Día de los Muertos no más. St. Patrick's Day. San Fermín. El Día de... Hola, benvinguts al Dia D, un podcast on parlem dels dies mundials que ens surten dels parietals. Sergio Picón, el poeta de les zones. No, el poeta és tu, tio, és el que fa les rimes. Benvingut. Ben Sergio, trobat. Ben trobat. Ben trobat. Pau Corbi. Avui, què passa avui? Avui com portes la mandanga? Què passa? Avui què? Rauxa? Xerinola o... Avui bé. Avui bé. Bé. Bé, de 0 a 5? Del 0 al 5, 2,3. Està bé. Avui sabem... Rosana l'ha provat. Tenim constància de que avui truqui algú a l'intèrfon que tenim dintre de la sala de control tècnic? Segurament sí, però ja ho veurem, o no. O no? Ho sentirem. Ho sentirem. Molt bé, amics... No, i ho veurem, no?, perquè té pantalleta. Té una pantalla per castellà. Sí, és veritat. Amics, amigues del podcast del Dia D, avui el Sergio ens parlarà d'un dia molt... És un dia molt... És el dia de la Ginebra. És el dia de la Ginebra. El dia de la Ginebra. Ginebra és un dia que a mi m'agrada, no tant per la celebració com pel producte en si. El producte t'agrada. M'agrada més el producte que el que és el dia... O sigui, jo, si vull veure Ginebra, jo no m'he d'esperar el dia de la Ginebra. Sí, es podria dir que per tu qualsevol dia és el dia de la Ginebra? Home, eso ya lleva al alcoholismo, sí, no? Tampoco tanto, ¿no? No, clar. He volgut... No cada dia, però... He estirat una mica de la corda. Però sí que és com un ventall molt gran de dies i tu ja, pues, elige a la carta. Veurem la relació... Veurem. Oh! Uau. Perdó. Uau. Avui veurem la relació entre Luis Buñuel e Isabel II. Destapen sus ginebras. God save the Queen. God save the Queen. God, no? God save the Queen. El God, no? El God, clar. Perdó. Sí, per això, Clar, és que vaig una mica... Estàs bien, estamos bien. Bueno, però comencem a parlar una mica per l'origen del dia, ¿vale? El dia de la Ginebra és un dia que es va instaurar l'any 2009 i, sorpresa, no ho va fer un americà. No pot ser. No pot ser. Bueno, és molt curiós. Bueno, serà algun anglosaxó, segur. Escocès. Home, no però bueno. Ser. Algun què? Anglosaxó. Saps? És que no m'ha donat temps a... Sí, és un home... Shakespeare con saxofon, no? Que... Bueno, és anglo. O Shakespeare amb un Citroën saxo. També. No tenemos música de Citroën. Jo el Citroën saxo... Compte, ¿eh? Ojo, ¿eh? No he tocat... Por eso tienes la espalda así, ¿no? Deixem-ho. El dia el va instaurar un escocès que es deia... Bueno, que es deia no, perquè no està mort. Està viu. Sí, va ser el 2009. Va instaurar un escocès que es diu Neil Houston. O sigui, no és americà, però... Tenia un problema. Yanquiea, no? Una mica. No? Neil és un bloguer apassionat d'aquesta beguda que el que volia era donar-la a conèixer a més gent. Sí. I va decidir, anem a fer un dia. I a més d'aquests dies guapos que no hi ha una data concreta, sinó que es celebra cada segon dissabte de juny. Com? Cada segon dissabte de juny es celebra el dia de la Ginebra. Però per alguna cosa en concret o... No, ell va dir... Houston va dir, mira, perquè a mi... O sigui, un abans de Sant Joan, més menys, saps? Una cosa així. Bueno, potser és un trauma que té ell i... Sí, no hi ha un dia, però trobarem les efemèrides. Efemèrides, sí, òbviament, no? És important. Però s'ha de dir també que el dia de la Ginebra té el seu propi antidia, que això ens ho hem trobat alguna vegada. Sí. I és que el 15 de novembre es celebra el Dia Mundial sense alcohol. Havia pensat que era el Dia Mundial de l'Aigua, però perquè potser no sé si... Bueno, clar, l'anti de la Ginebra no té per què ser l'alcohol, pot ser el Nestí, també. O l'oli. O l'oli, també. O un colacat. Colacat, la mare que em va parir. Hòstia de Déu. Un colacat. És la cançó oficial, no? Per invocar el Pompeu. Jo crec que un anunci de colacat que protagonitzi la Moreneta seria espectacular. Home, ja ha arribat, ja és aquí el colacat, no? Preneu colacat, no? I a més,
acat Jo no havia- no. i ho separes... No, jo no... No, perquè vull dir fred. No, cul de fred, no de... Ah, cul. Claro. Ara... Home, la moraneta, cul, hòstia, Bueno, no entramos, ¿no? A veure, perdó. No. Cul té, perquè estàs aguda. Sí. Sí. Cul recte. Cul recte, això sí. Sí, de fet, el recte acaba amb el cul. Bé, molt bé, Pau. El concepte cul recte és molt interessant, Sí, perquè molt diu interessant. més del que estàs dient. Cul recte. Obrim-me-lo? Ves al cul... No. Obrim-me-lo? Torna al cul, al món anglo-saxó, Anglo-saxó. ginebra. No té més història, és un tio Ah, que ja està. li agradava la ginebra i va dir quiero hacer un día y por mis cojones que hago el día. A mi em Perquè sembla- nosaltres estem igual amb el calçot. I no Sí, l'hem aconseguit encara- encara, però ara. estem igual amb el dia del calçot. No, això s'ha de moure, però encara realment no hem fet les gestions El que necessàries. podíem fer és agafar un dia buscar Neil Houston, com és bloguer, o sigui, el trobarem per xarxes. Vale, tornem al dia de la Ginebra, Sí. vale? Com és el segon dissabte de cada mes de juny, mira't el calendari. Ara? No, Ah, abans. que ho miri abans. no, que l'he mirat. O sigui, vull dir, que l'has mirat. És que pensa que deies, mira't. No, a més que no tenim aquí un calendari, no? Sí. Llavors, en què cau? Cau en dia 14. Què va passar un 14 de juny? O sigui, 14 de juny vols dir... Els anys d'In Eternum, saps? Anem amb efemèrdides. Efemèrdides. No? O Voleu sigui, què va efemèrdides? passar? Volem efemèrdides. Bueno. A Ràdio Sant Boi, efemèrides. S'ha quedat ja, allò d'efemèrdides. Cada vegada, a Pau, quan diu efemèrides, té la veu més ronca. Sí, És sí. més- S'està fent gran, eh? Ja no és Sí, sí. aquell Aquell nano jove, que jove, arribava sí. aquí amb la motxilla de la Sí. Dora l'exploradora. Plena de somnis. Plena de somnis fins que li vam trencar. Perfecte. Amb una mà davant i una altra al darrere. Home, a l'hora de caminar sempre, no? Sí, sí. Sí, però- Sí, que vaig... O camines així o sempre vas amb una davant i... Clar. Bueno, Camino com el Mickey Mouse, no? No, però Miqui portava les dues davant o les dues darrere, perquè... I era una mena del I era baile del curiós, pimpollo. perquè portava pantalons però no portava samarreta. En canvi, Pato Donald portava samarreta però mai pantalons. Sí, Fins aquí... aquí hi ha un bon trauma. clar, i Mickey Mouse portava pantalons curts o pantalons rates? Oh! Wow. Qui va morir un 14 de juny? Espero que no sigui Walt Disney. No, bueno, no. Ah, que no està mort, està congelat, No, a més. està cubito. En stand-by. Stand-by. Cubito de gin tònic. El 14 de juny va morir Albert II. Però quin Albert? Albert II va ser el segon mico astronauta dels Estats Units. Per què hi ha posat nom de rei? Per alguna cosa o...? No, perquè el primer mico es deia Albert. El primer. I li van posar Albert II. Bueno, Albert, Albert, perquè Albert. era yanqui. Vale. Albert va ser llançat a l'espai fins a arribar als 134 quilòmetres d'altitud. Sí, bueno. O sigui, bueno, se han hecho intentos posteriores de mandar a gente al espacio, Sí. pero no podemos hacer el chiste porque No. se mete el Tribunal Constitucional. Vale. I va morir, el pobre Albert va morir en impactar el coet on viatjava en tornar a la Terra. Ah, quan va caure? Quan va caure, o sigui, va arribar a l'espai, tot Sí. molt guai, tot molt mono, Sí. però quan va tornar a la Terra el coet va fer llufa. Però que no va caure al mar? Va caure... No es van obrir els paracaigudes? No es van obrir, o sigui, no, un mico no aguanta, encara que s'obrissin un mico. Ostres, doncs no... imagina't com va quedar Albert II. No. Va quedar... En Albert IV... Bueno, sí, Albert. Sí. Albert, allà on Albert, siguis, va per tu. va per tu aquest programa. dedicat Estoy a hecho Albert de II. pedacitos, a trocitos, Sí, ¿no? Sí. Un Padilla en mono. Sí. Bé. Hòstia. Passem al santoral del dia? Sí, perquè havia passat una cosa que no la puc dir, però... Clar. Ai, vinga, Santoral. Vinga, Santoral. A Ràdio Sant Boi, Hòstia, això una mica de... Santoral. El que em penja entre el camal. Bueno. Endavant. No, jo et deixava de... Sisplau. Home, realment... Hasta donde llega. És No que sé. jo m'imagino allà al bar, no? El que és no sé si la por a la propa, la por a la propa. La por, la prova. T'has fixat que el Pau, quan baixa la música, la baixa, però amb ell també? Sí. O sigui, Ell Sí. també fa. És Bueno, veritat. és com el Si cuerpo... la com- pujo Vaja. i si la baixo. Baixo. Sí, I per sí, què no la propa i la poa? Bueno, també, sí, Clar, podria perquè posar... la propa és la que està més a prop. I la proa estava I la més, proa més, clar. més pròxima...
Santoral. Santoral. Avui celebrem... És com una... És com un tren, no? Sí, que... Efecto Perquè, doble. clar, perquè el tren, on té I l'estació... tripler. On té l'estació el tren? A Sants. Bé, molt ben filat. Santoral. Natural. Ara, vinga. Perquè avui coberta. celebrem també uns quants sants. A Avui veure. es celebren, sobretot, Santa Digna, verge i màrtir, i Sant Anastasi, presbíter, i Fèlix, monjo, aquest no era tan pepino, Sí? màrtirs també. Cogombra. Cogombra, Pepín. A veure, pots tornar a repetir els sants? El primer, a veure, el primer... Santa Digna... No, van en pack. Van junts? Sí, perquè va ser un martiri conjunt. conjunt, vale? que Saps? últimament estàs parlant de... Sí, perquè m'agrada molt t'agrada això sí, el pack de 6 ampolles de sí, pack de indivisible, llet, saps sí. allò de Oh. no partit? No, però hi ha packs que posa indivisible, però hi ha molts que posa pack divisible, però te'l posen en pack, com dir, i ara què faig? El trenco o no? Perquè et sap greu trencar-lo. Bueno, aquest jo diria que a mi va no, ser... Ah, tu no. A mi no em sap greu. Vale, vale. No, si ho posa divisible, però a mi em sap greu una mica. No, però tu el pots trencar amb el dit, tapes a l'in Sí, i et i ja queda està. pack divisible. I, Ja i No, te'l que carregues. posa pack divisible. O sigui, hi ha un pack i el plàstic posa pack divisible. Jo aquest no el però està separo. tot junt. No, jo no el separo. Però si ho posa, ell ho separa. A mi em sap greu, però... jo soy un radical. Jo quan ho separo, com miro les càmeres, com dient, ho sento, però aquí ho posa, i ja està. Sí, la millor forma de dissimular quan estàs fent alguna cosa, mirar la càmera Sí. com dient «Ei, que no estoy haciendo nada». Avui, quan venia cap aquí, baixava al pàrquing de ferrocarrils per un túnel i els pantalons els tenia fluixos al cinturó. I m'he cordat el cinturó. I deia, mira, no m'ha vist ningú. Òbviament, qui porta la càmera m'ha vist cordar-me el cinturó. Claro, mira't a la cámara de Sí, no sí. soy un perturbado, Sí, es sí, que me van grandes, ¿no? El pack, tu anem al Santoral. Jo diria... Hi ha hagut un moment que dius, Ei, Arriba l'L8, no? Hola. Omplint botelles de llet. un pack de 6. Jo diria que són indivisibles perquè van ser martiritzats a Còrdova. O sigui, el martiri no és, Vaja. jo crec que no és gran cosa, però a mi m'agrada per el tema del Sí, pack, ja ho saps. últimament ja veiem que, més enllà del martiri, sinó les figures que hi ha Sí. al voltant, sí. Sí, perquè pensa que en aquelles èpoques no hi havia tampoc l'originalitat d'assassinar com Sí. pot haver-hi 10 segles després. Llavors, jo Sí. crec que hem de valorar més la quantitat per sobre de la qualitat. Vale, bé. A mi em sembla un bon criteri. Bueno, els sants Digna, Sí. Anastasi i Fèlix Sí. van ser martiritzats a Còrdova el 14 de juny del 853. Bueno. Després de degollats, els van incinerar i llançar les cendres al Guadalquivir. Per això et dic que crec Home, que a veure, ja... o sigui- Indivisible, no sé, soluble, potser. Sí, O sigui, La cendra, no sé si és... Això jo crec que ha quedat el que seria el fons, eh? Sant Nescafé, no? Sí. O sigui, hi ha com una infusió de sants. Pues mira, un altre anunci per si Nescafé, Nestlé ens està escoltant. Sí, matemos santos. Sí, Bien. Nescafé, sisplau. I segons, això sí, segons evangeliodeldia.org, van ser, en definitiva, bons imitadors de Jesucrist, el Déu únic que es va fer home i va baixar a la terra per salvar-nos. Un moment, Però a ells no els va salvar. un moment, Per però lo que sigui. imitadors, amb el sentit de que feien com a chiquito, els imitaven. Suposo que ells arribàvem i quan venien els seus botxins van fer «Ei!» I jo què sé, no sé. Clar, és que com el com dia- és un imitador de... Clar, com és un imitador de Jesús, la no? forma, perquè tu no saps com parlava Jesús. Agafar, mira. I els gestos tampoc, tu saps que ell era Bueno, jo sé- una mica de va por ustedes. Jo sé els gestos per les pel·lis, el que fa, no? Que fa una mica així... Jesús era No, un però- hippie. Era un Sí, hippie. Era un hippie. Era un hippie. Hippilolles. Bé. Votava la CUP. Votava la CUP. Té tota la Sí, pinta. sí. Sota la túnica, jo crec que ja hem parlat, Ja és Cup crec que no Crist. portava res, sota la túnica. No, era una mica Boyer, Inspector Gadget, una Sí, cosa sí. així, vale? Sí. Anem a veure qui va néixer 14 de juny, molt que bé. ho pugui celebrar A per veure. partida doble. Tenim il·lustres personatges Sí. que tenen Clar, que van un néixer. cumpleaños aquell dia. Aniversari. 14 La mare de que em juny. va parir. La mare que em va parir. Cumpleanys ho deia la Rosalia. Bueno, Rosalia és d'Olesa de Montserrat i Rosa- està No, sonada... no. No és la Rosalia? No. No tinc ni puta idea de cantar modernes, És de tio. Sant Esteve de Sarrovires. Bueno, pues ja està al lado. No. O sigui, per mi tot el que estigui passada la SEAT Està tot és junt. Està tot junt. O sigui, està al costat, vale? Podem obrir un meló Opening melons? del Montserratí? Obrim melons. El Montserratí no existeix. Obrim melons? Obrim melons.
Perdó, quan la... Vinga! Un remix raro, És que clar... Rosa d'abril de tetes. M'ha encantat això, vale? Obrim melons! Vinga! Pau, obre el meló. El Montserratí no existeix i no existirà mai. Molt bé, tanquem meló. Sí, perquè... El Montserratí com a persona, vols dir com a... Com a idioma, com com a a idioma. idioma o com a No, el gentilici? Montserratí volen... O sigui, els pobles que estan al costat de Montserrat volen crear una comarca. Olesa de Montserrat, Collbató, etc. Anda, Bueno, sou del Baix Llobregat. Sou del Baix Llobregat. Sou del Baix Llobregat. Sou del puto Baix Sou Llobregat, tio! I us... Accepteu-vos, sou del Baix Llobregat! Hòstia, però... Se ha ido hasta la luz, ¿vale? O sigui, no, Sí, s'ha apagat la sois llum, del Baixo. Sou del Baix Sou Llobregat, del ja Baixo està. i us foteu, com I no vosaltres. marxareu mai. I ala. Perquè tu pots marxar del Baix Llobregat, però el Baix Llobregat mai Sí. pot marxar No de tu. marxa de tu. Perquè està clavat al cor. Què posa el teu DNI? Què posa posa el teu DNI? Però, Reino de Baix Llobregat. Sí. Exacte. Vale, tanquem meló? Tanquem meló. Vale. Perfecte. Qui va néixer 14 de juny? 14 de juny de 1928 neix el Che Guevara, Ah, molt bé. per exemple. Però també el 14 de juny de 1946 neix el molt honorable president, el senyor Donald Trump. Ah, s'ha dit el mono honorable. Pensava que el molt honorable. Molt honorable, Sí. I taronja, i taronja. I taronja. Però després veurem que hi ha un altre aniversari aquest dia. Sí? Sí, però no va néixer ningú. Però hi ha un altre Ho aniversari. deixes com... Ah, Sí, el com misteri. com en stand-by. Tornem al dia que ens ocupa, vale? El tema que ens agrada, que és la ginebra. Què és la al final, la ginebra tots sabem que és una beguda alcohòlica, vale? Sí. És una beguda destil·lada aromatitzada amb nebrina, que és la baia del ginebra. O sigui que potser el nom et fa una... Bé, sabes? Nebrina em recorda a Òscar Nebreda, però no té res a veure. No, però el ginebra, que és la planta, Sí. o sigui, l'arbust o el botànic, com se O sigui, se li digui... la matèria prima es treu de la ginebra. La ginebra és una planta. És una planta. I potser... Llámame avispao, Sí? Avispat. Avispat. És una planta que es diu ginebra i el producte final es diu Igual. ginebra. Igual que el plàtan, per exemple. Hi ha un Clar. arbre que és el plàtan i la fruita és el plàtan, però Clar. no tenen res a veure, però... Igual que les moreres donen fulles, no donen mores. Clar, clar. Però, és a dir, de la ginebra surt la ginebra, vols dir? De la ginebra de la planta de s'aprofita ginebra... tot. Surt la baia amb la que es destil·la la ginebra. La ginebra, originàriament, era una medicina herbal. Es creu que els primers en destil·lar una beguda semblant van ser els monjos italians als segles XI i XII, partint de cereals i ginebra. El mateix arbusto. Sí. Com es diu arbusto en català? No ho sé com es, Arbret? com es diu. Arbust. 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 En un intent per trobar un antídot per la pest bubònica, per la pesta bubònica. Per la pest bubònica. Per la pest bubònica. Hòstia, per la pest bubònica, nen. Home, t'anava a dir la pudor bubònica, però no. pudor La pudor bubònica. La pudor pest. bubònica. Mare de Déu, senyor. Hòstia, estava... Té una feina, macho, Pompeu mare de Fabra Déu. avui està... Pompeu està fins als collons. Plorant avui. sang pel dit del peu. Vale, Tot això va ser com l'origen no oficial, l'origen oficial Sí. de lo que seria ja més o menys la ginebra, data del segle XVII a Holanda, gràcies al físic Franciscus Silvius. I perquè és del Perquè es llatí. deia Franciscus. Però Francisco, menudo flipat, no? No, perquè es deia Franciscus, o sigui, Pacus pels amics. Pacus. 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 L'amic Pacus va decidir destil·lar la baia de la ginebra amb aiguardent directament per produir una medicina barata per curar els càlculs renals. Tot això, normalment, la majoria de begudes alcohòliques han nascut Venen- com si fossin medicines, però és una, Sí. és una excusa. No, Però- És una excusa per... No? D'aquí 100 anys, el paracetamol et fotrà Sí. uns colocons Clar, de clar. l'hòstia, Ho vale? sé. Sí. El- Bueno, el- no ho sé. No ho sé. Això li haurem de preguntar a algun expert, suposo. O no? O potser no. Potser sí. Sí o no? Què qui voleu? pot saber d'això millor Sí, sí, anem a preguntar que el doctor Domènech? Sí, anem a preguntar al doctor Domènech. Doctor Domènech! Hola, què tal? Hola. Hola. Com esteu? Avui... Quina consulta em voleu? Perdoneu-me. Pastilles que col·loquen. És que estava a la meva consulta i estava atenent un cas de rinoplàstia. És el Dalsi el nou Malibu con pinya? Aquesta és la consulta que em volíeu fer? Sí. Correcte. És el Dalsi, el nou Malibu amb pinya. Bueno, els nanos no consideren que ho sigui. Gràcies, doctor. Moltes gràcies, doctor Domènech. Ja està, era tot... Pot quedar-se per aquí, si vol. Sí, pot quedar-se per aquí. treguis la bata, vale? Val, Sí. sí.
L'amic Pacús va anomenar aquesta beguda Genever. Genever. Vale? O sigui, l'origen és holandès, encara que nosaltres sempre ho associem a Anglaterra. Fet, durant la guerra dels 30 anys, les tropes britàniques van veure que els holandesos prenien una mena de beguda màgica Compte amb les begudes màgiques que ho feien just abans d'entrar en combat i això els hi donava una mena de coratge especial. Vale? O sigui, anaven una mica a lo loco Però i feien traguito i a lo loco. Potser els anglesos encara ho fan servir a Magaluf. Però... Traguito i me tiro. Traguito i a lo loco és títol d'una pel·li per adults. Sí, un traguito i a lo loco. Un traguito i a lo loco. Però... Els hi va agradar tant aquesta beguda que van decidir importar-la a les illes. Sí, la van mangar. La van mangar, com Està clar. coses que fan els Sí. anglesos pues, des de tiempos immemorials, ¿vale? Sí. Al final sí que és una beguda que com que els hi dona més coratge, però la ginebra té més utilitats. O sigui, tenim música de utilidades de la ginebra. Sí. Sí, Música home. de... Sí, A mi, realment, si jo fos al Pau, estaria insultat. Com que no tinc música Que no- d'utilitats de la ginebra? Que tio? no hay Clar huevos, sí. que no hay Clar huevos. que sí. Un xupit de ginebra. Un què? Vale, espera. Com un Xarrup. Un xarrup. Vale, Un xarrup. vale. Ho canvio, tio. Certament un xarrup sona una altra cosa que no un xupito. Sí, un xarrup, sona un una xarrup. mica un traguito i Sí. topa dentro, saps? Sí. Un xarrup de ginebra és beneficiós per aliviar dolors musculars. També calma el dolor de varius i de la menstruació, Sí. evita la retenció de líquids Sí. i alivia el dolor estomacal. També és un producte, ojo, també és un producte molt útil per la neteja de vidres i metalls. Pues Bueno, ja m'ho estàs pintant molt malament. Estamos con el producto perfecto? O sigui, potser vols dir que Cristasol Està fet de ginebra. Cristasol con tònica no estarà bo? I permet-me que faci un link. No sé si recordeu del dia del bacon també es treien moltes coses que no eren de menjar. Clar, perquè del porc s'ha d'aprofitar tot. Doncs bacon i ginebra, imagina, a l'esmorzar dels campions. Bacon i ginebra. Acte. Vinga. Acte, bacon i ginebra. I també, bueno, el que dèiem, et dona aquest coratge especial, sobretot en temes de guerra. Sí. No és el primer que s'ha fet de donar-li als soldats perquè vagin a lo loco, ¿vale? Perquè és una pràctica que s'ha continuat fent servir durant molts anys. Per exemple, a la Primera Guerra Mundial, el mateix exèrcit britànic li subministrava als seus soldats no només alcohol, sinó també cocaïna. Ja anem una mica més... Per augmentar una miqueta, no, la seva energia i esperit al combat. Respireu d'aquí, respireu d'aquí, no? No sé què pensarà el doctor Domènech, Exacte. no? Sí. Però això a la Primera Guerra Mundial. A la Segona Guerra Mundial, a més d'alcohol, cocaïna, morfina, també els hi donaven. Una mica més, va. Van incorporar les amfetamines i les metamfetamines. Hòstia. Això no és només a nivell mundial, perquè a la Guerra Civil Espanyola a Vinga. casa també vam tenir, bueno, Frank, Sí. Frank. De la jungla. Sí, més o menys. Que me'n va parir. Més o menys. El Paquito. Sí. El Paquito també subministrava el seu exèrcit, però amb hachís. Hem Hem començat el programa parlant d'una relació entre Luis Buñuel i Isabel II. Sí, Sí, correcte. és veritat. Perquè els dos són potser són els aficionats més coneguts a la ginebra. Ah, sí? El Buñuel també? Luis Buñuel va crear un còctel propi que es deia Buñueloni. Bueno, li deia, era una versió del Negroni que ell li deia Buñueloni, ¿vale? Era tan obsessiu amb això que ell quan tenia convidats, la nit abans ja ficava l'ampolla de ginebra, els gots, i fins i tot la coctelera a la nevera perquè tot estigués a la temperatura perfecta. Segons Luis Buñuel, literalment deia... Anaves a dir Luis Buitoni? Veritat? Que sí. El de los macarronis. segons paraules del propi Luis Buñuel, la ginebra és un bon estimulant per la imaginació. És bueno. És bueno. És bueno, és bueno. I la reina Home, Isabel II... i l'altra diria, i tant, i tant. Isabel II. Isabel II... Per què italià, ara? Sí. Ja que estem amb Buitoni. Buitoni, Isabeloni, no? Sí. La reina Isabel II prenia 4 copes Al dia? al dia. O sigui, Aquesta era la seva dieta. esmorzar, mig matí, dinar, o com anava? No, l'esmorzar se'l saltava, no? Sí. Però ella prenia un dry martini per dinar, una copa de vi pel postre, una copa de xampany abans d'anar a dormir i un còctel amb una recepta pròpia
que el prenia abans de sopar era un còctel format per una part de ginebra, 2 de Dubonnet, que és un altre licor de gent rica, o sigui, no és... No, No, no és- vas a un bar i dius un Dubonnet no i és- et posen un donete, saps? I, llimona i gel. Potser no serem nosaltres els que recomanem l'alcoholisme, però No, aquesta palla va aguantar un segle gairebé, saps el que... Ja, però bueno, és que aquesta senyora, tot el que seria el sistema interior gàstric, ronyonat... A veure, jo era una fàbrica de ciment, o sigui, Això no... Sí. Això és- Tu feia olor a gel hidroalcohòlic, saps? Tu O la sigui, portes aquí a la cementera d'allà del Garraf i la tanca, tio. Sí. Però mira, de fet, Isabel era tan aficionada a la ginebra que va crear una marca pròpia de ginebra. Què dius? Hi ha una marca pròpia de la Casa Reial Britànica de Ginebra que es diu The Buckingham Palace Gin. Hòstia, però aprofitant una mica el naming, clar, al ser de seu... Buckingham Clar, Palace. si tu vas a Anglaterra, a Londres, què compres? Algo típic? Doncs clar, veus això i ho compres. Sobre això, molt malament, em sembla molt Home, malament. aquí es podria aprofitar, no? No, Vodka zarzuela. Clar. Clar, bueno, no, vodka no, No, potser vodka no, no. però Orujo zarzuela, no De sona... fet- Vodka Kremlin, De fet, Home, vols que aquí, sí. aquí s'aprofita, Els aromes de Montserrat. clar. També és veritat. Sí, però Clar, però no és... Quina fixació tens avui amb Montserrat? Sí, Què passa? estàs molt- Estàs molt religiós. Tinc el virulai suelto. El virulai, no? Sí, tinc el Sí. virulai suelto. Sí. No sé. The Buckingham Palace Gin és una ginebra seca elaborada amb extractes botànics dels jardins del Palau de Buckingham Sí. i literalment a la seva pàgina web diu que una de les principals característiques que té és que té un origen reial únic. Home, està clar. Home, clar. Vaja, no, clar. Aromes de Montserrat potser no té un origen reial únic. Bueno, Ja. però té un origen de Montserrat, que és, que és Però més clar. màgic, Montserrat o Buckingham Palace? A més, és real Però- perquè està allà. Existeix. Però podria ser una cosa més institucional, potser Ratafia Ciutadella. Ratafia Roset. Ja, el Ratafia Saps, Roset, una- que no sé si és un lloc. Sí. Potser és una persona. No, era Bigoti Roset. No era Ratafia. Jo, quan has dit que aprofitaven per fer la ginebra en coses del seu hort, m'ha recordat una mica Arguiñano, no? Que fa el... Yo me lo guiso, yo me lo veo, no? Sí. Una cosa així. Bona família! I tanquem amb unes efemèrides, Sí. perquè també t'he dit abans que hi ha un aniversari, i veuràs que tot està relacionat. Hi ha un aniversari que no té una data concreta, sinó que es celebra cada segon dissabte de juny, que és l'aniversari del rei d'Anglaterra, o la reina, o el que hi hagi en aquell moment. O sigui, ara seria O sigui, Carles. Ara seria Carles, Charles. Sí. Charles, però també va ser durant molts anys, gairebé un segle, de la reina I quan es d'Anglaterra. celebra? El segon dissabte del mes de juny. Per què? Perquè els anglesos, els reis anglesos tenen dos aniversaris, el de veritat y al oficial, que és el que li diuen, no, tu cumples años el 6 de junio, porque Vale. me sale a mi de la Gran Bretanya. I és aquest el que celebren. Per què aquest dia? Ha de ser la Gran Bretanya, Per exemple, perquè això és una tradició, No pot ser el Regne Unit, ha de ser la Gran Bretanya. Vale. perquè és com més por mis Sí, unidos. la Gran... Por mis reinos unidos. Claro. És una tradició que va començar l'any 1748 amb el rei Jordi II. Sí. George, Clar, clar. no O serà sigui, no Jordi era, Pujol. no era George. Clar, Clar. no era Jordi. Jordi II, nascut a Esparreguera. Jordi, fou bona de filial del Barça, de Winchester. Sí. Que ell va néixer el mes de novembre i va canviar la data de la celebració al mes de juny perquè feia millor temps. Ostres, però jo, pues mira, això em recorda, perdó, no té res a veure, però em recorda un amic meu, el Callejas, que una vegada... El Callejas, Que a la- hòstia, a la- Streetejas, Sí, clar. al a desembre Anglaterra. vaig trucar, què, Callejas, quedem? I viu a Barcelona, al Carmel. I em diu, bueno, ja quedarem de cara al maig, que fa millor temps, com si visquéssim a Nebraska. Entens? No volia quedar amb mi i va fotre aquesta excusa. Fa No? mal temps a Nebraska. Bueno, jo suposo que fa molt millor, Pitjor pitjor que temps a a Nebraska Barcelona. que no al Carmel a Barcelona. Clar, Un però lloc- a Nebraska fa millor temps que a Buckingham. Bueno, més o menys deu ser... Lo- És que Nebraska sona fred. Sona fred, veritat? A Xuletó n'hi ha fred. Sí, O sona sigui, fred. a Al Carmel no sona fred, no? No, No. són Però- adults. Sona Sí, dolç, no? sí. Però Nebraska sona... Hòstia, quin fred que fa. El Carmel a la porta de l'escola, Sí, no? És compte, doncs no l'agafeu, no l'agafeu. No l'agafeu, No l'agafeu. no porten drogues.
Jo Molt crec bé. que fins aquí el... Avui ja tenim el dia El de la ressacón, Ginebra. no? Ara anem una mica a les Vegas. A Vegas. A Las Vegas. Podríem fer una pel·li que fos Ressacó a Vegas. A Vegas. Mira, de no? fet, a Las Vegas té el rècord Guinness per preparar el gin tònic més gran de la història. Home, no m'estranya. 946 litres. Ostres, a Vegas no. No, a Vegas No, no, a Vegas- entra. a Vegas no- És que no cap. No cap. No cap. No. Jo vaig estudiar a Vegas. Ah, sí? Sí. Mira, molt maco Vegas, perquè el que passa a Vegas... Es queda a Queda a Vegas. Las Vegas. I Sí, fins, sí. i fins aquí, el dia de Sergio Picón, no canvis mai. Vale. Pau, ja saps, no? Tot el que passa quan estudies a Vegas, on es queda? A Vegas. A la sala dels professors. I si et donen un carmel a la porta de Las Vegas? Jo sóc reventós Agafa'l, i que és això ha gratis. sigut el dia D, un podcast de la República Sant Boiana per Ràdio Sant Boi.